Té una infecció a l'ala i el Xavi, el veterinari de la clínica d'exòtics, ha vingut a donar-hi un cop d'ull. Hola, Duc. Que guapo. Hombre. Duc. Aquest l'has de lligar, no? Suposo, ara. Sí. Hola, xulo. Vinga, vinga, amunt. Amunt. Vinga, amunt. Amunt. Molt bé. Molt bé, guapo. Bueno, ja se li veu una mica, com està, però... Està xunguillo. Sí, està molt, molt inflat. Sí, molt bé. Vale, vale, ja ho sé que et fa culpa. Contrabaixa. Ja. Perquè tu creus que això va ser conseqüència d'una volada que es va donar sí, un cop contra un la... Sí, un cop i li va quedar una fractura amb el soldat. Jo per lo que crec, eh? Val, posem-lo la pilona aquesta i sí. Així. Aquí s'estarà més quietet, suposo. A veure... Vine aquí. Bueno. Vale, vale. Bé. Vale, jo l'agafo amb ell. Aquesta ala està molt malmesa. Patagi el té bé. Tenim l'húmer. Cúbit i radi. Jo crec que tota aquesta part està conservada. Això és normal. Jo crec que el lògic aquí seria baixar-lo a la clínica, fer-li un parell de radiografies d'ala per veure una miqueta l'afectació que hi hagi de l'os i en funció del que veiem si es pot desbridar, netejar tot això i conservar l'ala, ho intentarem. Mal. I si no és possible perquè s'ha menjat ja la infecció part de l'os o la fractura que té s'ha soldat malament, doncs potser amputar aquest nivell. Vinga. Vale? Som-hi, tu. Ens emportem el Duc a la Clínica d'Exòtics de Barcelona. A partir d'ara és el Javi qui porta el cas. Hombre, pues no ha sigut tan difícil, tio. Si ets està simpàtic i tot. Vale, cuida amb el bec també perquè no sega, eh? Li agafes tu la cava com pots. Adéu. Adéu. Amb aquesta radiografia sabrem si el Duc podrà conservar l'ala o li hauran d'amputar. A veure el teu aleta, tio. Home. Ara, potser al principi de mirar-ho teníem un 90% d'amputar i un 10% de salvar l'ala, ara te diria que tenim un 50% d'amputar i un 50% de salvar. Amb un animal tan espectacular com aquest, jo aguantava, o sigui, no amputava per amputar. Per tant, el Javi intentarà de totes salvar-li l'ala, però abans li ha de treure tot el pus que hi té com a conseqüència d'una ferida mal curada. Aquesta quantitat de porqueria que li estem traient d'aquí dintre és el focus en el fons de la infecció. El que no tens molt clar és què és teixit viu, què és teixit mort, què és merda i què no és merda i què és ala, ¿vale? Perquè potser després de tota aquesta història la meitat del que t'has llevat és ala. Però, com hem dit al principi, jo ara puc treure el que vulgui, si em puto l'ala ja no podré treure res, amb la qual cosa prefereixo treure tot i després ja veurem a veure què n'hi ha. Bueno, una pena, no? A ver, no és que era una pena. Claro, que es una pena no haberlo hecho antes, exacto. Está mal prim. Está mal delgado, todos son accesos, todos son cápsulas. Tiene también... A més, també té una infecció a la pota. Un clau. Jo us ho he explicat, no? Que es diu clau perquè té l'aspecte d'on si haguéssim clavat un clau en la poteta. Això s'ho solen fer perquè es punxen amb la pròpia ungla i aleshores se'ls infecta. Però té unes bosses aquí... Me lo mires? Sí? Sí, respira. Si no l'intubo, eh? Sí, respira. El nostre Duc encara és al quiròfan. De moment sembla que li hem pogut salvar l'ala. Però quan es desperti de l'anestèsia, notarà
una cosa estranya. El Javi li està confeccionant una bota ortopèdica que eviti el contacte de la pota infectada amb el terra. Mucho más. Vale, mira, si me pots agafar algo aquí, però amb l'altra mà. Ahí, te veo. Està de conya, m'encanta. Això per protegir. Això te queda de conya aquí per poder rentar-ho i fer tot. Vale, de peu i a l'habitació. No es perdin els primers passos del Duc amb la bota ortopèdica. El deixarem al terra. El deixarem al terra a l'habitació i així que es vagi despertant una miqueta a poc a poc. Què? Què? Ja veuràs el suís, tio. Abre los ojos. Hola. Sí, bon dia, Duc. Pobre. Ja està. Ui, ara sí, eh? Ara sí t'has despertat, eh? Aquí ella els ulls al seu obert, però encara no té ganes de moure les cames. Està com mig assustadet. Així, molt bé, tio. Passa fora tu gallola. Així que patim un poquito el suelo, que així se tenen que espavilar. Si això no doblega ja m'ho mola. Camino una miqueta. Sí, fem el pal i si camino una miqueta. Ah, sí, molt bé. Molt bé, tio. Col·loca-la, va. S'ha enredat amb... No, no, està mig xupat. Què tal, guapo? I aquí el teniu, en plena forma i recuperat. Bon dia a tothom. Preparat per una classe amb els més menuts a la Granja Escola de Navàs. Qui tenim aquí? El Du. Que ens ha vingut a veure. Us en recordeu que va venir a l'escola l'altre dia? Sí. Joel, què li ha passat al Duc a l'ala? El van operar. I ara com el tenim? Està bo o no està bo el Duc ja? Sí. Sí, ja està bo, que sí? I quin soroll fa el mussol a la nit? Quins animalets hi ha al bosc que tenen por del mussol que se'ls menja? Quins animalets? El ratolí! El ratolí! Ara necessitarem un voluntari que vulgui fer de falconer. Què us sembla? Va, qui farem sortir? Molt bé, valent. Ja confio. Cuiteu el Jan, que ho fa bé. Li fem un aplaudiment, que ho està fent molt bé. Que tenim un bon falconer aquí, senyor.